per concretar, això estem situant el primer dia que es constitueix el Parlament, és a dir, com es fa aquesta declaració? Vosaltres heu parlat de declaració institucional anunciant que es desobeeix el Tribunal Constitucional i les sentències del Tribunal Constitucional. Això com ho concretem? Quin dia ho concretem? Qui ho ha de fer? El Parlament de Catalunya el dia que es constitueix? Sí, doncs així mateix. I et dic, nosaltres pensem que ha de ser un acte de ruptura que s'ha de formular abans de la investidura. Però això és el primer dia que es constitueix el Parlament. I nosaltres pensem que hauria de ser una declaració, doncs, amb tota regla, que mostrés de forma clara, explícita i de forma contundent... Per tant, votada pels diputats de Junts pel Sí i pels diputats de la CUP, com a mínim, diguem. Sí, exactament. Seria el que hauria de contenir aquesta declaració inicial. Anem pel segon punt que nosaltres destacàvem. Vostès han dit aquesta tarda, en aquesta conferència política, que s'haurien de revertir o aturar 10 privatitzacions. No han posat cap exemple, però ens en pot posar algun? Clar, nosaltres el que pensem és que la situació de privatitzacions el que fa, en bona mesura, és empobrir la nostra societat. Perquè una societat no només es mesura pel que deu, sinó pel que té. I nosaltres el que veiem és que la nostra societat en aquests moments, la societat catalana, deu molts recursos, però és que a la vegada, cada vegada tenim menys patrimoni. Hem vist com la lògica de l'evolució d'aquest capitalisme neoliberal doncs cada vegada es basa més en aquesta voluntat d'apropiar-se de tot allò que són els recursos públics. Per tant, nosaltres pensem que faríem un mal favor a la construcció d'aquesta societat més justa i digna si cada vegada anem esquilmant les bases materials del nostre patrimoni col·lectiu, que al final és el patrimoni de tota la societat, i el poséssim a disposició només dels interessos econòmics privats, que és el que està passant en aquests moments. Però posem un exemple concret, perquè clar, nosaltres el que són mesures, aquestes 10 privatitzacions, que nosaltres pensem, algunes d'elles que no tindrien cap cost, que es poden fer, diguem-ne, sense cap cost, revertir, diguem-ne, aquestes privatitzacions, o aturar-les que estan en procés. I nosaltres ens sembla que hi ha molts casos, en molts elements, diguem-ne, de la nostra societat. La sanitat, per exemple. Existeixen molts casos, diguem-ne, en la sanitat. Un exemple evident seria el Consorci Sanitari de Lleida, que evidenciarien aquesta voluntat de no desfer el patrimoni col·lectiu i avançar d'una forma clara cap a una conformació de la cobertura d'aquest dret tan bàsic i tan fonamental que ja no fos garantit, controlat i gestionat d'una forma clara des de la societat, sinó que ho seria pels interessos privats. Llavors, nosaltres pensem que en termes sanitaris, aquesta seria una, però en podria haver moltes, però no només aquesta. Podríem parlar, en molts altres àmbits de la vida fonamentals, com per exemple l'aigua, o com per exemple els recursos energètics. I això en quins terminis? Perquè això no deu ser fàcil de fer. Nosaltres el que pensem és que n'hi ha moltes d'elles, i això, ja us dic, el que s'ha d'entendre també, en tot plegat, és que nosaltres som una organització política no convencional, perquè diguem així. Llavors, totes les mesures que nosaltres proposem són mesures que, en bona mesura, han d'estar discutides, han d'estar recolzades, han d'estar emparades per tot el que és la base social, no només de la nostra organització, sinó de totes les associacions i moviments que lluiten per la defensa d'aquests drets. Llavors, nosaltres el que anirem és consensuant i consolidant cadascuna d'aquestes mesures amb tot aquest espai, que de fet és un espai que està mobilitzat, que de fet ho està demanant i que de fet ho està requerint, en molts aspectes de la nostra vida. Llavors, al final, nosaltres el que som és els portaveus del que representa tot aquest moviment popular que està demanant que no s'esmicoli el que representa el nostre patrimoni públic. Però l'aigua, per exemple, quan parles de l'aigua, com es fa això? És a dir, s'expropia a l'empresa que ara gestiona... En el cas de l'aigua, nosaltres, per exemple, i de fet no és una tendència que la CUP, diguem, inaugurem. Nosaltres, per exemple, som conscients que en aquest moment, en la majoria de ciutats europees, Roma, Berlín, en el cas de París, per exemple, ja s'ha fet, l'Ajuntament de París ha recuperat per al control públic el que és el proveïment d'aigua a una empresa com Suez i que en aquests moments està oferint un millor servei i fins i tot està estalviant recursos que els ofereixen en projectes de cooperació. Però, per tant, és tornar a pagar per recuperar la gestió? En molts casos, del que es tracta purament és que quan s'acaben les llicències s'escometi la voluntat col·lectiva de recuperar el control aquest, en d'altres casos veure si s'han produït incompliments en el que seria tot el plec de condicions, i en d'altres casos... Estudiar cas per cas per veure de quina manera es pot revertir o es pot aturar. Sí, nosaltres pensem que aquesta és una fórmula clara. I després, a partir d'aquí, experimentar, analitzar tots aquells casos que en aquests moments serien susceptibles d'estar en aquest tipus de processos i recuperar-los per al patrimoni col·lectiu. Que al final, nosaltres del que estem parlant és una qüestió molt elemental i molt essencial.
I el que estem dient és que allò que és fonamental per la reproducció de la vida, de les persones, com seria l'aigua, com seria l'electricitat, com seria el menjar, o sigui, estem parlant dels elements que estructuren la vida de les persones, no poden quedar en mans d'aquell que en pensa fer benefici privat i fins i tot no satisfent, diguem, les necessitats de la societat. I que, en el nostre cas concret, fins i tot quan això es planteja com una mesura governamental, pugui ser tombada per aquest Tribunal Constitucional insensible, per exemple, doncs, a que no es produeixin desnonaments, insensible a que les persones no passin fred a l'hivern, insensible a tot el que representaria aquests elements bàsics de la vida. Per tant, nosaltres el que entenem és, i és una mica el que nosaltres sempre hem defensat, per nosaltres el procés de ruptura ha d'anar acompanyat també i obre el camí que totes aquestes altres mesures de caire social doncs, també es puguin aplicar. Per nosaltres, diguem-ne, aquest és un camí absolutament lligat i imprescindible. Perquè, clar, nosaltres hi ha una cosa que tenim molt clara, i per nosaltres és molt evident. No podem bastir una república catalana, no podem bastir aquesta societat que volem si partim d'una base d'una societat exhausta, d'una societat que està en el moll de l'os. Sí. No, és que a vostè no se li escapa que avui una de les qüestions sobre la que hi havia més interès i que s'esperava que d'alguna manera es pogués resoldre és si la CUP donarà o no donarà suport a la investidura del president Mas. Podríem dir que si en les negociacions amb Junts pel Sí s'accepten aquestes condicions que vostès avui han plantejat, vostès podrien acceptar la investidura d'Artur Mas? Nosaltres, al respecte de la investidura del president Mas o de qualsevol altra persona, concretament a la investidura del president Mas, nosaltres en aquest moment estem en la mateixa posició que estàvem quan vam fer la nostra campanya electoral i en la mateixa posició de tota la setmana després fins que vam fer, diguem, aquesta apagada mediàtica. No ens hem bellugat ni una coma d'aquesta posició. De fet, nosaltres... Això vol dir que ara per ara la CUP no investirà Artur Mas. Sí, clarament. És el que nosaltres vam dir en campanya, és el que nosaltres vam ratificar durant tota la setmana posterior i és, doncs, en bona mesura, una qüestió que nosaltres ni tan sols estem discutint. Encara que Junts pel Sí accepti en la negociació, que m'imagino que això és un punt de partida i després hi ha una negociació, imagino que és això, encara que s'accepti aquestes condicions, la CUP no investirà en cap cas Artur Mas. Això no forma part de les negociacions en aquest moment. Sí, aquest element no forma part de les negociacions perquè nosaltres no l'hem posat tampoc sobre la taula. El que nosaltres tenim clar és que aquest és un element clau, diguem-ne, que nosaltres doncs, això és un element clau del que nosaltres vam plantejar en campanya i del que nosaltres hem estat plantejant durant tota la setmana posterior. Però és que nosaltres tenim una cosa molt clara, o sigui, el que nosaltres entenem... És que costa d'entendre això, Per tancar-ho, perdona la insistència. Sí, no, entenc. Jo entenc que fins i tot els periodistes ens hem d'acostumar a la cultura política de la CUP, jo ja ho admeto, però com que sempre s'ha investit un president, insisteixo, per molt que es compleixin aquestes condicions, la CUP no investirà Artur Mas, no donarà 2 vots a Artur Mas. No, és que està molt clar, o sigui, és que nosaltres no ens hem bellugat ni una coma respecte al que hem dit, perquè nosaltres sempre hem entès, i és una cosa que per nosaltres està molt clara, que un procés, com el procés que avança cap a la construcció de la República, que inclou a milers de pobles que estan mobilitzats, que hi ha centenars de milers de persones que participen en les organitzacions i que participen en els processos, que omple amb milions de persones els carrers, no pot ser subordinat a la figura de cap persona. A més, nosaltres el que veiem és que existeix un ampli recorregut encara per transitar en aquest procés i que justament en aquesta etapa que obrim de nova de construcció de la República, les persones que han de ser el referent de cap allà on avanci aquest procés han de ser persones que justament no tinguin un passat que sigui vinculable a tota una etapa de retallades, a tota una etapa de privatitzacions, a tota una etapa de reducció de drets socials. Però hi ha tot un altre col·lectiu, també molt nombrós, que veu Artur Mas com un bon candidat a ser president de la Generalitat i a més que li valora el fet que hagi eixamplat també l'independentisme cap a un altre. Vostès l'han eixamplat cap a una banda, podríem dir, i Artur Mas l'ha eixamplat cap a una altra. Si vostès no investeixen Artur Mas i això es converteix en una qüestió insalvable, això pot acabar amb unes eleccions? A nosaltres no ens ho toca decidir. Nosaltres som 10 diputats i diputades que en bona mesura estàvem disposades a acceptar que l'escenari de les eleccions del 27 de setembre fossin unes eleccions plebiscitàries. De fet, nosaltres estàvem disposats a acceptar una llista, estàvem disposats a recolzar una llista de 135 persones independentistes que servissin per contar quina era la voluntat de la independència en aquest país i que fossin 135 persones que no estiguessin vinculades al que representava la política tradicional.
Nosaltres, doncs, això ens vam mantenir ferms fins al darrer moment, no vam ser els que vam avortar, diguem, aquesta situació. Nosaltres ens hem vist abocats en un procés que nosaltres no hem decidit i que ara doncs, se'ns exigeix que siguem nosaltres els que tinguem la responsabilitat d'això. No, mirin, perdonin, nosaltres som el que som. Som una força política que sempre ens hem caracteritzat per una cosa, i hem vingut a això. Nosaltres hem vingut a ser fidels al que som. Nosaltres som persones que sobretot el que posem sobre de la taula des de la nostra no professionalització de la política és la coherència. Per nosaltres la coherència és un valor, és una divisa. I això és el que nosaltres doncs, plantegem. Es va arribar a aquesta situació, nosaltres no és la que volíem, i nosaltres en aquesta situació ens trobem, entenem, en aquesta situació que el company David Fernández defineix com una aporia. És una situació sembla que irresoluble. Però són conscients que vostès avui han explicat que el seu objectiu màxim, per sobre de tot, és aconseguir una nova república catalana. Clar, això, aquest atzucac podria comportar que la república catalana, doncs, en fi, quedés posposada o... Veritablement, o sigui, si nosaltres pensem que un procés de base, que un procés tan àmpliament compartit, que a més genera doncs, aquesta il·lusió, aquest entusiasme, depèn pel seu avenç d'una persona, sigui qui sigui aquesta, és que no ens estem creient veritablement el que estem defensant. La riquesa del procés, la potència que té, la capacitat encara, diguem-ne, de créixer en molts àmbits de la nostra societat, diguem que encara doncs, no hi ha permeat, és tan gran que nosaltres hem d'entendre que això no es pot circumscriure a cap persona. Més i quan sabem que aquesta persona, diguem, és aquella que està catalitzant tot el que representa allò negatiu del procés. I no només diguem, no som nosaltres els que fem això fan els mitjans de comunicació de Madrid, això fa doncs, tota la premsa. Nosaltres el que no podem és continuar basant doncs, diguem, el que és l'avenç d'aquest procés tan engrescador en cap persona. Però, per tant, quan per exemple, l'Anna Gabriel diu una presidència coral, que no sé si és una presidència a la Suïssa, que si no m'equivoco tenen 7 presidents rotatoris amb representants de tots els partits. Aquesta és una opció, aquesta podria ser una opció. L'altra opció, quan vostès diuen no es pot prescindir de ningú, que suposo que quan diuen no es pot prescindir de ningú parlen també d'Artur Mas, quin paper li reservarien a Artur Mas? I en tot cas, si haguessin d'investir un president, que ja m'ha dit que Artur Mas no, a qui voldrien investir? Sí. És curiós, perquè nosaltres avui hem fet una conferència en la que preteníem doncs parlar de quins eren els grans elements que nosaltres pensem que han de servir per bastir aquesta república catalana. Nosaltres, tots aquests elements per nosaltres són claus, són fonamentals. I entenem que no ho podem reduir sempre permanentment a la discussió, diguem, d'una persona, que això ens nega potencialitat en el procés, que justament el que fa és empobrir-lo, que justament el que fa és evidenciar doncs, la migradesa del plantejament quan ho fem des d'aquesta perspectiva. Per tant, nosaltres el que volem, i ho diem per activa i per passiva, és parlar del què volem fer, de com ho volem fer i de quan ho volem fer. Nosaltres entenem que si resolem això, si nosaltres som capaços d'avançar en aquesta direcció, i pensem que ho podem fer, perquè entenem que forma part de l'imaginari col·lectiu que un país lliure, que una societat sòlida, inclusiva, no es pot bastir sobre la misèria de la seva gent, perquè entenem que si hi ha un procés que avanci cap a la constitució de les bases doncs que l'han de regir, ha de ser un procés participat, que no pot sorgir del tancament de persones en els despatxos, perquè entenem que si aquest procés ha d'avançar, ho ha de fer des de la seva plena sobirania i de la seva plena capacitat de decidir-se i que, per tant, ha de mostrar els seus espais de ruptura amb una realitat que no la reconeix. I és d'això del que nosaltres volem parlar. Si nosaltres podem parlar d'això, i entenem que aquesta és l'essència, posar-nos d'acord en quines han de ser les persones i quina ha de ser la modalitat, diguem, institucional que ha de tirar endavant això, és molt fàcil, perquè nosaltres només posem... Home, ara m'obre una altra porta, però, Ara m'obre una possibilitat en què podria acabar sent Artur Mas doncs, el president. No, perquè nosaltres el que... És curiós, és curiós, perquè nosaltres el que estem dient, és que la persona doncs, que ha de liderar aquest procés, doncs, que ha de venir bastit, diguem, des de tot aquest avenç en lo constituent, en lo social i en lo rupturista, han de ser persones que no poden estar implicades en aquest procés que ha servit justament per evidenciar un lideratge en el procés que se'l vincula a tota una sèrie de polítiques que estan a les antípodes del que nosaltres plantejaríem. Ha quedat clar que no, però jo penso que això ja ho estava. Anem a la negociació. La negociació, la setmana passada teníem aquí el senyor Josep Rull i ens deia que ja hi havia hagut contacte, hi havia hagut negociacions. Avui, Junts pel Sí, s'han assabentat de les seves condicions quan ho han explicat? No. Això ja s'havia explicat a la taula de negociació, ja s'havia explicat, això? Sí, nosaltres això ho tenim clar. Tot el que avui s'ha explicat en les taules de negociació
era informació doncs, que era sabuda doncs, en aquestes converses exploratòries que nosaltres estem tenint per la gent de Junts pel Sí. Però és que, a més, vosaltres, jo em torno a referir doncs, al que us deia, heu de pensar una cosa. Nosaltres, les propostes que nosaltres tenim i que portem doncs, a les taules de converses, no són propostes que nosaltres ens inventem tancats en habitacions. Les propostes que nosaltres portem són propostes que prèviament ja estan treballades i formen part de l'imaginari social i de l'imaginari resistent i de l'imaginari, doncs, diguem-ne, polític de la nostra societat. Ara que diu això, expliquem als nostres espectadors, perquè segurament s'hauran preguntat, sempre es parla de la CUP com un partit assembleari en el que els militants tenen una capacitat de decisió molt, molt important. Jo li explico, a veure si ho hem entès bé, com funciona la CUP, i vostè em va dient si vaig bé o no. Vostès tenen 125 assemblees locals que estan repartides per tot el territori i aquí participen tots els militants, que en aquests moments en tenen uns 1.500, potser. Però a banda, perdona'm que et talli aquí, o sigui, això són les nostres assemblees locals, però penseu que nosaltres som CUP, Crida Constituent, i que nosaltres hi ha molts altres espais polítics de diferent magnitud, de diferent on també recullen que també participen en el procés. I això per nosaltres és l'espai per la ruptura que forma part, diguem-ne, també del procés. Per tant, a banda, diguem-ne, de les nostres assemblees locals, hi ha tot un espai de gent mobilitzada i políticament implicada també en fer créixer, diguem-ne, el procés. I que també els fan arribar les seves valoracions. Correcte, que formen part dels nostres processos de deliberació i de presa de decisions. Un cop s'han reunit les assemblees locals, les decisions que s'hagin pogut prendre es passen a les assemblees territorials, que n'hi ha 13, i allà doncs, és on s'acaben de filtrar o s'acaben de concretar aquestes propostes. I això arriba al Consell Polític, que està format per 60 delegats representants de tot el territori, que es reuneix un cop al mes. I el Consell Polític és el que acaba dient-li en el Secretariat Nacional, que està format per 15 persones, el que ha d'implementar o el que ha de fer, no? Molt bé. I, a més, un cop l'any tenen una assemblea nacional en la que hi participen tots els... Sí, de fet la convoquem quan considerem oportú fer-ho. Per marcar grans línies estratègiques o el que sigui. Clar, ara, veient aquest funcionament, vostès funcionen, la resta de partits funcionen més de dalt, hi ha uns dirigents que prenen unes decisions i això ho fan baixar la militància, en canvi vostès van, és una piràmide invertida, els militants són els que decideixen i arriba a l'Assemblea Nacional, que podríem dir-ne la direcció. En aquestes negociacions que estan fent ara, cada vegada que hi hagi un moment en què hi hagi un dubte, que s'hagi de prendre alguna decisió, això s'haurà de traslladar a tot aquest procés que ara dèiem? Ho dic per valorar una mica a què ens estem enfrontant. El procés és dinàmic, o sigui, el procés va funcionant. O sigui, de fet, nosaltres permanentment estem en contacte amb tot el que representa les nostres assemblees locals. Aquest dissabte passat teníem un Consell Polític on ja es validava tot el que representava el nostre procés, la nostra estratègia pels propers dies. És un procés molt dinàmic, que està permanentment en ebullició i que està permanentment, diguem-ne, en funcionament. Però sí, és així, és de clar, i nosaltres hem d'explicar d'aquesta forma. Nosaltres manem obeint. Nosaltres no som els que decidim quines coses fer. I cada moment en el que hi ha una decisió important, aquesta decisió ha de comptar amb els espais de deliberació i de presa de decisió que l'organització té habilitats. I això és un fet que forma part del que nosaltres també volem expressar en aquesta forma de canviar la política tal com és. Nosaltres entenem que la democràcia de base, la democràcia participativa, és fonamental perquè la gent s'impliqui i tingui la seva corresponsabilització en les decisions que es prenen. Nosaltres pensem que la política i la democràcia no és delegar, no és decidir que unes persones facin la feina per tu. La democràcia nosaltres entenem que porta molta feina i entenem que aquesta és la forma més correcta i, per què no dir-ho, més democràtica de funcionar. Entenc que quan hi hagi un acord, si és que hi ha un acord, això primer se sotmetrà també a la consulta de les bases. I sobre aquest acord, deixem els noms de banda, i sé que són molt pesats els periodistes, amb la qüestió del president, però deixant això de banda, la negociació, que ell diu que han tingut converses, li fa pensar que hi haurà un acord, no em posi termini, però que hi haurà un acord, tant en aquestes mesures que ha explicat el Xavi al començament, com en el full de ruta, que jo crec que si te'l llegeixes no són tan diferents els de la CUP i els de Junts pel Sí, però això és una precisió. Estem en una fase de converses exploratòries i en aquest moment ens estem reconeixent. Nosaltres pensem que hi ha bona sintonia, hi ha bon clima i que les negociacions poden continuar avançant. Nosaltres, evidentment, estem disposats a continuar parlant i a continuar avançant en aquest procés perquè, sobretot, nosaltres volem que això arribi a bon port. Som les primeres persones interessades en que la República Catalana tingui una trajectòria i, finalment, acabi cristal·litzant tots els anhels i tota la voluntat
positiva doncs, que s'hi està vertint en aquests moments. Encara no hi ha hagut reaccions oficials de la resta de partits, el que vostès han explicat aquesta tarda, però sí que podem destacar-ne. Hi havia convidats d'altres partits a la conferència i, per tant, Raül Romeva, el qui encapçalava la llista de Junts pel Sí, ha fet un tuit just durant o al final de la seva conferència i ha dit això. Escoltant les reflexions de la CUP, compartim lectura i responsabilitat. Hora de construir la República Catalana. No sé si ho interpreta... Jo penso que és l'actitud. Penso que és l'actitud adequada i nosaltres doncs, també, diguem-ne, en aquesta premissa treballem. A Romeva, alguns militants de la CUP l'han rebut a crits de president. Sí. Bé, nosaltres doncs, ja he dit que per nosaltres el qui no és l'important. O sigui, és tan poc important, diguem-ne, el qui, que nosaltres en aquest procés diem molt clar quina és la nostra premissa. I la nostra premissa és tot per totes, per nosaltres res. Nosaltres aquí no hi venim a guanyar ni cap càrrec, ni cap cartera, ni res en lo personal. Fins i tot nosaltres estem disposats i disposades a sacrificar el que representen les nostres sigles polítiques. Nosaltres venim en una situació, diguem-ne, despullats al respecte, amb la voluntat de ser coherents amb el que ens hem compromès, de ser fidels al que nosaltres som i, efectivament, de fer avançar aquest procés fins allà on calgui. Vostè, senyor Busqueta, és pastisser. Correcte. De professió. Sí. És economista també, però és, Sí. però és pastisser. Ara farà de pastisser i de diputat o haurà de fer només una de les dues... De diputat, vaja, suposo que haurà de fer. No sé si continuarà fent de pastisser, vull dir. Jo, la veritat és que vosaltres ja ho sabeu, que la cultura, diguem-ne, de la CUP és molt clara al respecte. Nosaltres, doncs, com que no ens volem reproduir en política ni som polítics professionals, doncs hi estem una legislatura i estem un temps concret i hi estem perquè la gent, les bases, aquestes que vosaltres explicàveu, doncs ens han volgut que això fos així. Jo, doncs el que he fet durant aquest període és penjar el meu davantal darrere de la porta i quan s'acabi això, doncs jo me'l tornaré a posar i tornaré, diguem, a fer pastissos. I durant aquesta etapa intentaré doncs, respondre a les expectatives i respondre doncs, amb tot el meu treball i amb el meu esforç a doncs, la responsabilitat que els meus companys i companyes m'han atorgat. En un retrats del Jaume Barberà, que hi havia... Sí, i tant. Vostè estava convidat, va aparèixer el seu pare, en un moment donat, i va dir, home, a vegades sí que és una miqueta massa radical. Li dic perquè no sé si la CUP, amb això que deia el Xavi d'ampliar les bases socials, a algú li pot semblar massa radical i espantar. Nosaltres el que considerem que és radical és pensar que una societat que té 472.000 pobres, que té doncs, una situació de pobresa doncs, que arriba al 20%, en el que hi ha un 54% d'atur juvenil, en el que hi ha doncs, famílies en aquests moments de 4 persones que no estan disposant ni de 500 euros al mes, una societat en la que encara doncs, avui a les escoles es passa gana, això és una societat radical. Nosaltres el que pensem és que nosaltres intentarem revertir aquesta radicalitat antisocial i, podríem dir, contra la vida, que és la nostra societat d'avui. Senyor Busqueta, segur que tindrem altres ocasions per continuar parlant. Moltes gràcies per haver-nos Moltes acompanyat gràcies a aquesta vostès. nit.